incluida en esta celebración del Día del Llibre, pues la Guía de Infància, conjuntament amb la proposta també vostra del Consell de la Infància, pues hem programat aquesta matinal, que es diu Infància Poètica, Rastre a la Pau. Nosaltres sempre aprenem molt de vosaltres, així que l'agraïment és als bibliotecaris i a les bibliotecàries perquè fan màgia, a vosaltres perquè també ens ajudeu avui en el Dia del Llibre a fer màgia i als vostres profes i centres educatius perquè vos ensenyen a que passen coses boniques i això en els temps que corren és molt important. L'assertivitat és important, no et deixis enganyar, digues l'agressivitat i serà la voluntat. La pau, la simpatia i el respecte confia, així tot el patró està fora del món. No oblidem que cal respectar, que tots som iguals. Pau, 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 la pau és pau, perquè ni la nostres podem aconseguir-la per a tot el món. Este és el rap, que més mola i l'hem fet a la nostra escola. Arriba a superar ton pla melès. A euro quilo de, al senyor rector li agrada, monja. A mi m'agrada, me vente el suquet com una esponja. Que bona és la, quina és la sorpresa anticlimàtica. M'importa de Sud-àfrica, crida a l'encarrega molt simpàtica, m'indica que si tinc problema compre en altre lloc. Mire senyoreta problemàtica, passe de vostè la seua resposta automàtica. Posa-li el seu súper una plàstica, no torna a comprar així, no entre en el seu joc. Per a no ser un esclau, llegides la clau, per tant, mig en pau. Amb l'amor de Shakespeare celebrem a Cervantes i acabem aquest rap nomenant a Ocias Marc la seva poesia en casa d'interia a la infància de Montserrat. Molt bé! Moltes gràcies.